Elegante, Quino. Anem a posar-nos una miqueta més seriosos. Passa per ser una de les mostres de tèxtil més famoses, amb més pes del nostre país. 120 teles donen color a Gata de Gorgos estos dies. És una manera molt propera de viure la pintura d'una manera molt, molt propera, com editades. És que, a més, Mariajo, més ama impossible, no? Bueno, i més accessible i impossible. Tu imagina't, és només eixir al carrer i te trobes l'art esperant. En molts casos és el visitant, sempre és el visitant, de fet, el que ha d'anar al museu per a contemplar una obra d'art, una pintura, el que siga. En este cas, no, és l'art el que eix directament a buscar els ulls de l'espectador. Veuràs que n'hi ha diferents tècniques, algunes més modernes, patchwork, altres més avantguardistes, però sobretot és art contemporani, però no hem de perdre de vista que és una relectura d'una tradició antiquíssima, d'una tradició centenària que encara està vigent ací a Gata de Gorgos, com és la de penjar els cobertors en el balcó, el millor cobertor, el de ganxet o el de boix, el dia del sant, el dia que ix el patró o qualsevol dels sants. Això ens ho contaran millor Ara Maria, l'alcaldessa, o Josep, que és el director de la mostra. A mi m'agradaria, per a que la gent se faci una idea de la importància que té aquesta mostra, és més internacional impossible. Venen obres, han vingut de 24 països diferents i damunt no s'esperàveu tanta participació. Per primera vegada heu tingut que ficar un jurat per a que preseleccionara, perquè no teníeu prou balcons en Gata. Sí. Així està. Enguany hem aglutinat a 24 països. Esperem que l'any que ve siguin uns quants més i la cosa va bé. O sigui, que cada volta és més internacional i cada volta esperem que hi hagi més teles. I sobretot que vinga gent. Disfrutar de l'art, però que vinga gent, no? Sí, efectivament, perquè sí, el que apostem és que la gent participi i que veja realment el nostre poble, que veja el nostre comerç, i és un conjunt, Que té Gata, que té tants artistes, o que atrau tant a l'art, però sobretot la Marina en general, però m'han dit que Gata especialment, Josep. Jo crec que, tenint en compte que la Marina és una comarca molt especial, és una comarca on la gent de fora té un percentatge extraordinari, és una comarca que està a la costa, però tant hi ha pluricultural, no? Llavors no ha costat un muntó aconseguir que de poc a poc, diguem, que a cada volta hi haguera més artistes, de més països, etc. O sigui, va bé, estem molt contents. I tant. Bueno, com que esta mostra se n'anirà a Holanda, primer passarà pel Carme una selecció de mostres, una selecció de les teles, i l'any que ve, sencera, completeta, les 120 teles se n'aniran a Holanda, per si algú se la perd. Importantíssim que se feu una idea de la situació. Mireu el carrer. La policia a partir de les 6 talla el carrer. Això es queda peatonal, com antigament era el poble. Així la gent podia passejar, perquè es tracta de disfrutar, com no, d'una experiència de poble, i passejant es poden trobar visitants turistes com aquestes xiques o artistes com aquestes altres. Isabel i Maria, que a mi m'agradaria, vosaltres sou autores d'algunes d'aquestes teles. M'agradaria que ens contareu per a vosaltres què és participar d'Art al Vent, ràpidament. Bueno, és una experiència molt interessant, perquè a més és el 9è any que funciona i participa gent de tot el món, perquè totes les persones que participen ho fan de forma bastant desinteressada i perquè els interessa el tema. Molt bé, xiques, doncs disfruteu, sobretot, i ara que país que millora la temperatura. Art al Vent la tindrem als carrers de Gata fins al 9 de setembre. Cal disfrutar-la. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mariajo. I qui no puga visitar Gata de Gorgos ja han sentit que poden anar a Holanda. Si estan per ahí de viatge, després s'anirà fins allí. Bé, la música normalment sempre ens acompanya.